Els veïns situats dintre del districte 22 Arroba van crear una comissió de seguiment dels habitatges protegits de la zona. El 2004, aquesta comissió i l'Ajuntament van firmar un conveni establint una quota de barri. És a dir, un terç dels habitatges que es facin en aquesta zona estaran destinats per a gent del barri. Aquest any està previst acabar els 70 primers, una xifra que no contenta els veïns de la zona. Realitat, no s'han fet habitatges encara. Vull dir, possiblement aviat s'entreguin els 70 primers i amb una miqueta de sort d'aquí als voltants del 2008 es puguin entregar 1.000 habitatges més, suposant que tot vagi bé. Però el fet és que tots s'omplen la boca doncs, que això es fa i la veritat és que no se n'ha fet ni un. El districte té previst la construcció de 5.000 pisos públics abans del 2010. A curt termini, a finals de 2008, es lliuraran 700 habitatges més. Des del districte es considera que el ritme de treball és bo. Estem avançats de forma important, doncs, de tal manera que serem capaços de sortejar al voltant, repeteixo, de 700 vivendes, una part important d'elles de lloguer, una part important d'elles també de compra, abans que acabi. La comissió de seguiment se sumarà demà dissabte als actes organitzats per diferents col·lectius reclamant habitatge digne.